La segona edició del torneig de pàdel benèfic Mou-te pels quiets, organitzat per Nexa Fundació i Oci Pàdel, ha arribat a l'Hospitalet del 17 al 21 de maig. El poliesportiu municipal de Bellvitge, Sergio Manzano, ha acollit durant 5 dies el torneig de caire benèfic. Home, la veritat és que ja estic una miqueta cansat, que porto tot el dia aquí jugant i el dijous també, però bueno, és molt divertit, molt divertit. És una passada, s'ha volcat tothom i és flipant, està molt bé, està molt bé. Els beneficis del torneig es destinen íntegrament als projectes de Nexa Fundació per a millorar la qualitat de vida dels infants amb pluridiscapacitat i les seves famílies. Aquest any estem a l'ordre de quasi 11.000 euros, que ha sigut de les inscripcions de la gent del pàdel, que va íntegrament per Nexa, més els col·laboradors, patrocinadors, empreses i gent que ens han donat donatius i han fet aportacions econòmiques. Perquè tothom pugui participar en aquesta iniciativa, s'ha pogut competir en diferents categories, tant masculines com femenines. El preu de l'inscripció és de 28 euros per persona i categoria i de 38 euros per persona en dues categories. La gran participació d'enguany és un altre èxit a destacar. Hem fet una participació de quasi 110 parelles, però el que passa que en 4 pistes de pàdel és impossible fer aquest torneig. Llavors, el que fem és començar una mica abans, ens anem el dimecres per donar capacitat a tota la gent que vol participar. A més del torneig, el dissabte i el diumenge s'han organitzat diverses activitats lúdiques amb inflables pels nens, jocs i actuacions musicals, i també es va habilitar tota una zona perquè els participants i familiars acompanyants poguessin dinar.